Queridos míos, ladies and gentlemen, que em comentàveu que no s'escoltava molt bé l'altre vídeo, és un complot, Estem així en Cervantes, concretament en Zafiro Tours. No sols tenim així Zafiro Tours, en Judit, també està la pantalla que podreu anar mirant grandes èxitos, ara és que fa un reflejo que flipes, grandes èxitos de la collanía, Està la mama ahí en Egipto, que ara després ho veureu, però, efectivament, hola Judit, com està vostè? Bon dia, molt bé. Està funcionant ja el muro de la fama. Està funcionant, ja tenim així els primers alcoians viatgers. Vale, vol dir que qualsevol persona pot vindre, dur les fotos. Correcte. Tenen que estar en paper o... Sí, que me les duguen en paper, per favor, que vagin allà a imprimir-les a lo de les fotos o que les duguen de casa, qualsevol que tinguen en un àlbum i on siga, tant fora d'Espanya com per Espanya. Correcte, i farem un sorteo el 28 de febrer. A final de febrer farem un sorteig entre totes les fotos que ens hàgiu portat i es sorteja un cap de setmana en l'Albir, en el Sant Palace, en espai en tot, spa, per dues persones, Correcte. Que meravella, vull dir que no és moco de pavo, simplement teniu que dur-les... Exacte, només teniu que passar-se a fer-me la visita i deixar-me una foto. Vale, quin horari tens d'apertura? Faig de 9:30 a 1:30 i de 4:30 a 7:30 i els dissabtes estic de matí de 10 a 1. Vale, de totes formes que ho compraven per internet, que miren el Exacte, Zafiro Tours, on està el tinglao, perquè ho puguen vindre ahí, mira, ja n'hi ha penya... I és sorteo, vol dir que tu ho dus així i se t'adjudica un número i després es fan un sorteo, The Wall of Fame. Que maravilla, queridos. Així en el Zafiro Tours. Gràcies, Judit. Adeu. Hasta luego, adeu.